dia que moltíssima gent està fent economia del bé comú sense saber-ho. Hi ha molta gent que està treballant perquè hi hagi un canvi de model econòmic on la persona siga el primer i no siga el diner. Empreses, municipis i escoles estan implicant-se en el projecte de l'economia del bé comú. Microvinyes va sorgir perquè nosaltres no vam pensar fer una empresa. Treballem amb la majoria dels llauradors del País Valencià. Són llauradors que no treballen sols la terra. Nosaltres, sense saber que hi havia possibilitats de posar adjectius a una manera de fer, nosaltres estem més en la recerca del paradigma produir per aportar valor. Nosaltres som una família que vam heretar l'empresa i la responsabilitat de la seva gestió i ho vam conèixer en concret a través del llibre de Christian Felber. Vam descobrir que era un model d'economia que estava molt alineada en els valors que nosaltres sempre havíem defès. Es interesante constatar que para las ayudas europeas ahora se pide que las empresas, además de tener un balance financiero que es necesario, tienen que hacer un balance social y hacer un balance medioambiental. L'economia del bé comú no és una fe, és una possibilitat molt real i no només molt real, sinó necessària.